sabem que no, al final el resultat va ser el que va ser i ara pues, preparats no? Per afrontar la tornada no? Amb moltes ganes de treballar, de preparar-ho bé, d'analitzar bé el que va passar allà i amb les nostres eines pues, fer mal i poder donar-li la volta. Sí, és obvi, no? És obvi que jugar a casa ens dona un plus, no? De com ha anat la temporada i del que ha sigut la temporada de l'Europa, no? A nivell de resultats, no? Estem aquí també per mèrit propis i sobretot perquè aquí a casa pues, hem estat a un nivell molt alt i com bé dius, pues, també pues, gràcies a tot el que s'ha no, cultivat durant la temporada, no? A nivell d'afició, a nivell d'equip i tota la sinergia que hi ha hagut, que l'equip ha empujat, l'afició ha empujat i això ens ha fet també en moments determinats pues, treure forces i treure bons resultats. A partir d'aquí, pues, bueno, sabem que ens han d'ajudar, sabem que serà molt difícil davant d'un molt bon filial i haurem de fer molt bé les coses, a part de que l'ambient serà espectacular, crec que a nivell futbolístic també haurem d'estar a l'alçada per donar-li la volta. No, correcte, crec que no, tothom es fa, no? S'imagina un escenari ideal, no? L'escenari ideal seria, no, el principi marca, bueno, jo crec que vindrà com vindrà, crec que hem de fer el de sempre, vull dir, ser nosaltres mateixos, fer treballar bé a nivell de pressió, no deixar jugar com venim fent aquí a casa, el rival que estigui còmode, saber que serà important també les segones jugades, és un rival que també domina el fet aquest de les transicions i buscar velocitat a extrems oberts, bueno, són situacions que hem d'estar molt atents en aquesta situació i a partir d'allà pues, generar molt, no? Generar molt, provocar molt a nivell de joc a pilota aturada també on podem fer mal, per tant, bueno, tenim moltes eines per fer mal aquí a Sardenya, sobretot és incomodar el rival, donar el ritme molt elevat i fer el de sempre, no precipitar-nos. Després ja es veurà com va el resultat, els minuts que puguin quedar i a partir d'allà pues, ja veurem quina estratègia hem de buscar per ficar algun gol més, si encara en necessitem o al revés, no? Si hem de defensar una eliminatòria que ja l'hem donat la volta. Per tant, crec que al principi i el principal objectiu és no precipitar-nos, ser nosaltres mateixos i fer el que hem fet sempre aquí a casa, que és sortir a tope, que és sortir concentrats, amb intensitat elevada, amb no deixar rival jugar i estar el màxim temps possible a camp rival i sobretot que el rival estigui incòmode i això també, òbviament, doncs l'afició també ens ajudarà. Bueno, no ho sabem, no? Sabem que bueno, el filial no? Normalment et juguen aquí sempre d'una mateixa manera, són jugadors que volen la pilota, que estan molt més còmodes en una situació de pilota i de no tenir la pilota, molts no poden patir i això pues, bueno, també ho hem de saber, és obvi que parteixen amb un avantatge, que segur que això els ha donat confiança en venir aquí on ells saben, no? Que també són forts a casa, però també ells també poden venir amb la confiança de tenir un resultat de 2-0 per fer bé les coses i a l'equip jove jo, és difícil no? De dir ostres, que sortiran a defendre's, jo crec que no estan acostumats a sortir a defensar un resultat o tirar-se més enrere, és una opció, però bueno, que nosaltres analitzem sobre el que hem vist el vam veure l'altre dia contra nosaltres i a partir d'allà també veure altres situacions que també ens favoreixin per analitzar i a veure quin escenari ells volen i quin els deixem, que també és important pues, a veure quin escenari estan aquí o quina comoditat tenen amb la pilota, que esperem que sigui poca.